Hola, què tal? Benvinguts a Planeta Canalla. Ep, al tanto, no feu això, no feu allò, aquesta hora aquí, la llei diu que tal, la norma diu que tal, no pots saltar les normes, les lleis estan per complir-les. Oi que us sona tot aquest discurs? Oi que de vegades heu pensat que potser en fan un gra massa de les normes i de les lleis i que de vegades són necessàries, sempre estem amb allò, no? Què tal si visquéssim sense normes? Seria una mica l'anarquia. O igual viuríem millor, no ho sé. Doncs aquesta polèmica interna que jo porto des de fa temps, avui la posaré en comú amb els nostres convidats d'avui, perquè des de la seva perspectiva, de gent més jove, amb més talent i amb més tota la vida pel davant, ens expliquin què tal això de viure amb normes i si hi hauria alguna forma alternativa de poder-hi viure. D'això en parlarem a la primera secció del programa, tot just després de presentar els nostres convidats al Planeta al Dia. I comencem presentant a Zacaria. Què tal? Com estàs? Bé. Bé? Estàs content? Has seguit les normes adequades per arribar fins a aquest programa? Sí. Sí? Bé. Després ja farem l'examen a veure si és veritat o no és veritat. Al costat del Zacaria hi ha la Cumba. Què tal? Bé. Com estàs? Molt bé. Molt bé? O sigui, tu millor que ell, eh? Ell estava bé, tu estàs molt bé. Sí. Va, perfecte. A més, així rellera i tal. Aquest és l'esperit que necessitem al programa. Al costat de la Cumba hi ha la Salma. Què tal? Super. Com estàs? Bé. Superbé. Ui, aquí cadascú. Bé, molt bé, superbé. Bé, la Salma està superbé. Doncs ens queda l'Ivan, que ara no sé què s'inventarà. Però, Ivan, com estàs? Requete bé. Requete bé, molt bé. Aquí, pòquer, pòquer de bon rotllo, eh? Bé, molt bé, superbé, requete bé. Doncs sabeu què? Jo estic mega cancil. Bé. Ara, si podeu, transcriviu això. Bé, doncs amb vosaltres parlarem de les normes. Ja quan hem parlat del tema abans de començar el programa, Zacaria ja ha dit alguna cosa així com filosòfica interessant, que dic, mira, guarda tu, i ens ho dius ara. Ara és el moment, Zacaria. Què dius tu de les normes que comentaves abans de començar el programa? Que a tot el món no li agraden les normes. Està clar això, no? Perquè algunes normes són més divertides, no sé, i algunes altres no tant. A mi em sembla que totes les normes són avorrides perquè es diuen el que has de fer. Si no hi hagués normes al món, podries fer el que et doni la gana i t'ho passaries millor. Ja, però el món seria pitjor, jo crec. Jo dic que té la part bona i una malament. Sí. Sí, això. Ja, doncs això concreta, la part bona quina seria? Que algunes són divertides, que molen, que t'agraden i algunes que són una miqueta ja que avorrides. No sé, que no t'agraden. I això sí, però tot és bo perquè si no hagués normes tot seria un caos. Sí, no sé si les normes també per mi tenen part bona, part no és tan bona, però que jo m'imagino que si no hi haguessin normes tu, no sé, vas a queixar-te. Aquell s'ha enfilat en un arbre i et diuen, i què? No hi ha cap norma, no? O et peguen, o t'entren a robar. Clar, aquí estem parlant de normes i de lleis. Per tant, hauríem de decidir quines són les normes que valen i les normes que no valen. Però segur que estem d'acord en que hi ha normes que no ens agraden i que potser, si les traguessin, tampoc passaria res. Sí. No? Perquè, clar, evidentment, això, si algú entra a robar, doncs ha d'haver una llei que el castigui, no? Sí, això no sí. Pot ser, o si algú pega, o això que diu, fins i tot algú si s'enfila un arbre que no s'ha d'enfilar. Però oi que teniu igual algunes normes, no sé, al col·le, a casa fins i tot, que si no les tinguéssiu, tampoc passaria res, no? Sí. Quines us ve al cap ara mateix que dius, mira, saps què? Aquesta la podíem eliminar. Ara que esteu aquí, que no en sent ningú, ara és el moment de reivindicar. Dic, aquesta norma, fora, aquesta no ens agrada, aquesta, tal. Quines us acut així d'entrada? La de córrer per la classe. No us deixen córrer per la classe? No. No. Ni crida. No. Ni crida? No crida pels passadissos. I aquesta estaria bé canviar-la? Sí, sí. Perquè tampoc necessitem cridar. O sigui, parlem que normal i és que seria una tonteria posar-se a cridar per la... Ja. Diria. No, hi ha persones que ho fan, però... El bobo. Però va contra les normes. Sí. Si criden, va contra les normes. Uh-huh. Sí. I, clar, tu dius que vols que treguin la norma de córrer per la classe?
Sí. Sí, yo te imagino ya corrent, mientras fas mates, ¿no? Corrent para allá, para la clase. Un examen. O un examen, imagina't. Corrent y contestar las preguntas, ¿no? Eso sería bastante... Pues la de no entrar a clase cuando estemos al pati. No nos dejan entrar. Y si nos hemos olvidado alguna cosa, no la podemos agafar. Depende de quién es el profesor. Ya, también. Ah, o sea que las normas no son iguales. Depende de quién fa unas normas. Porque la nuestra profesora, que es diu Laia, es muy, muy, muy buena. Igual, le demaneu una cosa, alguna cosa importante, si has d'anar al lavabo o alguna cosa urgente, nos deja hacerla. Sí, pero las normas básicas, tothom las té més o menys igualadas. O sea, no tranca la pizarra digital, no salta damunt las taules. Això ja són les normes una no mica tontes. Clar, després ja, no sé, no enganxa mocs al vidre de la finestra, no? Per exemple, això seria una cosa... Podíem... O pel carrer, que posen prohibit gossos i posen un parc per gossos. Bueno, de gossos és per la caca, diria jo, perquè no la alguns no la recolzen. Ja, però en alguns parcs hi ha cartells i posa un dibuix d'un gos i la senyal de prohibit, i la gent, en el parc aquell, la gent ve amb el gos, fa caca al gos i se'n va, i la deixa allà. I a més que està prohibit als gossos. O sigui, que la gent no fa cas de la majoria de les normes. Doncs això no està bé, no? Si han... A veure, podem discutir o podem pensar si hi ha normes que estan millor o normes que estan pitjor, però un cop posem les normes, se suposa que les hem de seguir, no? Sí. Perquè si no, què passa aquí? I escolta, aquesta norma que ens agrada tant, sobretot als nois, a les noies potser no tant, que ens agrada tant d'aquella pilota tatxada als parcs, que no es pot, que no es pot jugar a pilota enlloc. Jo quan era petit es podia jugar a pilota a tot arreu, que us ho digueu. Ja, és que ara s'han passat. Que no hi havia internet, és veritat. No hi havia internet i no hi havia mòbils. Vale, però ho vivíem tranquil·lament, podíem jugar a pilota al carrer. Ara, qualsevol lloc passa amb la pilota sota el braç i trobes allò tatxat, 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 ja. Tatxat, que dius... Ara s'han passat amb les normes. S'han passat? Sí. Han posat normes que no calien. Però alguns no compleixen les normes i diuen... Hi ha una pilota dibuixada, no?, i està allò de prohibit, però hi diuen, no, aquesta pilota no és com la que està dibuixada. Ah, són listillos, sí. D'aquests que diuen, ah, mira, canviem la forma i el color i aleshores ja està, ja ens la podem saltar. I això que diuen que la justícia és igual per tothom, vosaltres hi creieu, això? No, sabeu, això? La justícia és per tots iguals. No. Per què? Ho he dit d'una manera molt seriosa, eh? Heu dit un no que m'ha espantat i tot, no. Per què penseu que no? Perquè hi ha, no sé, hi ha gent que no li agrada a una altra gent. Que no s'ho mereix. Us heu quedat absolutament, ha estat una pregunta tan transcendental que esteu aquí tensos, eh? O sigui que, perquè diuen que la justícia és cega, sabeu això, aquesta dita? No. La justícia és cega i es representa amb una senyora, diguem, que té una balança i amb els ulls tapats. Perquè se suposa que la justícia no afavoreix a uns i als altres, sinó que és justa. Per això se li diu justícia. Però vosaltres no ho veieu clar, això, no? No. Poden subornar-te. Ja, també. I afavoreix a les persones que li agraden la persona que fa justícia. Clar, el problema de la justícia és que la fan persones, no? Sí. Com la fan persones, les persones tenen també les seves manies, les coses que els agrada més, les coses que els agrada menys, no tothom és... Si les faria un robot, això seria una altra cosa. Ah, mira, doncs aquí surt una idea. Sí? Què us sembla la idea que ha tret el Zacarià? Doncs no estaria malament, no? Un robot que no coneix a ningú, no es deixa subornar, perquè de fet no necessita res. Bueno, no sé que vingui algú i digui, tinc uns cargols boníssims per posar-te aquí, o uns microchips. Jo prefereixo una persona perquè com a les pel·lícules diuen que els robots no tenen sentiments, i si surt una persona que està indefensa, no sé què dirien, que no, jo què sé. No. Però seria justa. Sí. Clar, a vegades la justícia, les normes i la justícia de vegades no ens agraden, això ja estem d'acord. Però serveixen, no?, per marcar una miqueta el camí de cadascú. Per tant, el robot no tindria sentiments, però tindria el sentit de la justícia. S'està posant aquesta conversa molt, molt seriosa, eh? Molt seriosa. Us veig aquí unes cares, escolta'm, fem una cosa. Les normes
Ja hem dit que hem arribat a l'acord que són necessàries. Que si algun dia saltem una norma i no li fem mal a ningú, ara que no en sent ningú, tampoc passa res, no? Sempre que sigui una norma petita, eh? Ara, no, ara que no em truquin de la vostra escola, escolta'm, que és que hi ha el Zacarià saltant per la taula, la Selva fent escalada per la paret i li van enganxant mocs al vidre. No, això no. Alguna norma tan petita igual sí que ens podem saltar, sí, però bàsicament seguim-les pel que pugui passar. Què us sembla si seguint les normes d'aquest programa, mireu que bé que he lligat una cosa amb l'altra, deixem el planeta al dia i sortim al carrer. I ens desfoguem. Sabeu quan allò dius, és que la norma diu que haig de fer aquesta cosa, jo no vull, jo no vull. Oi que estaria bé desfogar-nos una miqueta? Sí. Us imagineu-vos desfogar-vos fent, donant patades. Ara dius, aquest tio està boig. No, donant patades... No, espera't, donant patades però ben donades. I ara us ho explico. Us presento un reportatge que han fet uns companys vostres sobre karate. O sigui, patades però ben apreses i ben ensenyades a Montornès del Vallès. Ho voleu veure? I ens desfoguem? Sí? Doncs va, anem al carrer a... això, planeta, al carrer. Avui, a Planeta al carrer, visitem el Club Karate Montornès i coneixerem la filosofia del món del karate. En esta clase los niños empiezan entre 3 y 4 años y normalmente acaban hasta los 7. A que cumplen ya los 7, 8, que ya tienen un nivel más avanzado, lo pasamos a las otras clases, son martes, jueves y viernes. ¿Qué diferencia hay? Que las clases tan pequeñitos, lo que hacemos es más adaptarlos a las técnicas más básicas, de enseñarlos cómo se cierra un puño, la proyección, recogerlo, y más bien hacemos un calentamiento básico de juegos, para que ellos no sea solo karate. Es según también cada niño. Hay niños que a lo mejor con 3 son, tienen la fuerza esa de entrar ya y no tener miedo, pero hay niños que les cuesta más. 1, 2, 3, a nuestro centro, 4. La verdad es que ayuda a muchos niños a poder concentrarse. Muchas madres la han apuntado por eso, tienen en el colegio problemas de concentración y vienen aquí a la disciplina, ¿no?, de todo eso, pero que básicamente todo es compañerismo, saber respetar al maestro, a los compañeros, y eso al cabo de los años cuando más lo vas viendo. De pequeño no te das cuenta, pero sobre todo cuando ya tienes 14, 15 años, te vas dando cuenta de toda la proyección que has hecho hasta ahora, de respetar al maestro, ya tienes un respeto y a los compañeros, todo. Karate lo estás haciendo el día a día, y si no respetas a tus compañeros o a las personas mayores, pues entonces estás perdiendo todo lo que es la filosofía del karate. Y estando aquí dentro entrenando con los críos o con los niños, ¿no?, lo que le estás intentando es de transmitir esa filosofía a ellos, a base de entreno cada día. Saben que tienen que respetar a los compañeros, que no se le pueden pegar, que, no, que pueden jugar, pero siempre con el máximo respeto. Yo vaig començar amb 6 anys i després vaig aprendre i ara estic aquí. A mi m'agrada perquè fas unes perquè se fan unes postures molt xules i m'agraden les coses que fem. Oh.
quan fem el calentament. A mi m'agrada molt quan fem les cates i quan fem jocs. T'has de concentrar molt i tens que aprendre la primera cata i la segona per tenir els cinturons com el Max. Doncs quan vas a una exhibició, no? Doncs vas a... Tens que fer unes coses que aprens a classe i les coses que aprens a classe doncs les fas i et posen més nota o menys i aproves una prova. Però si tens un 9 ja estàs aprovat, però mai només la Maria posa un 10 que ho fa superbé. Doncs, Karate a Montornès del Vallès, que a més és un dels clubs de referència, tant a nivell de la comarca com a nivell estatal. I venen sempre carregats de medalles quan participen a qualsevol de les competicions. I els nostres companys aquí que estaven mirant-s'ho amb una cara, feien por aquestes nenes, amb aquests crits. Us feu Karate vosaltres o arts marcials o alguna cosa? Jo vaig bàsquet. Jo faig futbol. I veient aquest reportatge no us ha vingut ganes de dir, ostres, això deu ser interessant, no? Sí, i a més amb el karate, si saps alguna clau et pots defendre per si algú t'ataca. No, si que algú no sol passar. No, però si algú se salta les normes, no? I es fica amb tu d'una manera... Ho heu vist fins i tot aquí al karate, veieu tota la filosofia que hi havia darrere i tota una sèrie de normes de respecte al company, de respecte a la gent gran, fins i tot aquests moviments, aquestes cates que fan, doncs que eren com molt mesurades, la salutació, tot ple de normes, fins i tot amb el karate. Però feia temps que no veiem uns contertulis com vosaltres mirant fixament el monitor així. No heu deixat ni un segon de mirar a la pantalla. Això vol dir que era un tema que us ha sorprès, aquests nens tan petits aquí ja fent que t'agafa un nen d'aquests i fa i et deixa fet una truita de patates, tranquil·lament. Bé, nois, parlant de truita de patates, em sembla que avui tenim alguna pregunta gastronòmica o no, però la qüestió és que preguntes i respostes tenim. Sempre és l'última part del nostre programa, sempre és la part que us agrada i aixeca aquí un somriure. Després de l'interès del reportatge ve aquest neguit de les preguntes i respostes perquè comencem la secció del joc que nosaltres diem aquí, Planeta Saber. I ja comença a ser pràcticament un ritual, que al començament del programa els amics que ens visiten ens pregunten les preguntes què? Són difícils, són fàcils, són complicades, les podrem endevinar, no? Hi ha com una mena de tensió. D'entrada, nosaltres som bona gent. Intentem fer preguntes que, més o menys, es puguin contestar. I com sempre donem dues opcions, com a mínim hi ha el 50% de possibilitats d'encertar-la. I si no s'encerta, tampoc passa res. Aquí no vindrà cap nen d'aquests de l'escola de Montornès de Karate a d'ofer-vos una clau ni un... No, error! No passa res. Per tant, començarem amb el Zacaria. Si us he relaxat una mica amb aquesta explicació, sí? Zacaria és una pregunta de la comarca, que té relació amb la Garriga. Hi has anat a la Garriga alguna vegada? No. Anem bé, comencem bé. Bé, a veure si... d'haver-ho estudiat, o de que et soni, o d'haver-ho vist per la tele, aquesta pregunta la pots treure endavant. Perquè la Garriga és coneguda a tot Catalunya. I és coneguda per diverses coses, però hi ha una que és molt característica. I et donaré dues opcions, a veure quina és la que creus que és la de veritat, la característica de veritat. És coneguda per la muralla que envoltava la ciutat, o és coneguda per... les catifes de flors, per fer catifes de flors a tots els carrers. Jo et dic que els teus companys de seguida han fet... Si mires cap allà... I, per donar-te una pista, sobretot, jo crec que les noies han fet... Per tant, si les noies han fet... I l'opció 1 és la muralla que envoltava la ciutat, i l'opció 2 és les catifes de flors, la resposta és... les catifes de flors. Doncs t'haig de dir, Zacaria, que aquesta resposta és
Correcte. Sí, molt bé. Ara t'ensenyaré una foto, així ja veus, ja saps una cosa més. No sé si tu tenies el cap o no, però amb totes les pistes que t'hem donat, ja pots donar les gràcies també aquí a Cumbaya Salma, que han dit, jo ho sé, veus? Catifes de flors, sí, sí, es fan unes catifes de flors al carrer de la ciutat durant la festa del Corpus Christi. Hi ha altres poblacions que també ho fan, altres llocs de Catalunya que també ho fan, fins i tot ho hem vist amb altres poblacions mediterrànies, a Itàlia, es fa a Sicília, però a la Garriga és molt coneguda aquesta història. Per tant, la propera festa de Corpus Christi, Corpus Christi, si vols anar a veure catifes de flors, allà. Però, si ho cas, no les trepitges, es miren, però no es trepitgen, perquè si es trepitgen, mala. Molt bé, doncs pregunta correcta i resposta correcta per al Zacaria. Anem amb la teva pregunta, com va, a veure què toca. Despleguem. Bé, jo crec que sí, que aquesta es pot saber, també pel context, Saps què és un festuc? No tinc ni idea. Bé, doncs primer posem en context, Un festuc és el que en castellà diríem un pistatxo. Hi ha molta gent que en català diu pistatxos, però pistatxos no es diu. No se'n diuen pas de pistatxos en català, se'n diuen festucs. Aleshores, un cop ja sabem això, la pregunta és la següent. Què vol dir l'expressió sembla un menjar festucs? Quan diuen, sembles un menjar festucs? Amb aquesta veu, amb una altra, sembles un menjar festucs. Què vol dir? Que menges molt lent o que menges molt ràpid? O sigui, en català, quan se li diu a algú, sembles un menjar festucs, tu què diries que vol dir això? Que menges molt lent o que menges molt ràpid? Un pistatxo és que de veritat... Pistatxo de què? Del menjar, no? Del menjar, clar. Molt ràpid? No sé, això m'ho has de dir tu. Molt lent o molt ràpid? Molt ràpid. Molt ràpid. Doncs la pregunta era aquesta, la resposta... No és la bona! És menjar lent, perquè el festuc, el pistatxo, que vosaltres dieu, oi, heu menjat, no? Sí. Quan el mengeu no és com una mica pastós, primer li has de treure la closca, no? I després no és una mica com pastós. Aleshores, això és una expressió que les mares moltes vegades diuen als nens quan... Allò típic, sabeu que fa bola? El nen petit que menja i menja i mastega, però no se'n passa les coses. És aquell el moment de dir-li, sembles un menjar festucs, perquè fas bola. Ja ho sabem, això. Ja, veus? Sí. Ja ho sabem. Sabem com es diu festuc i sabem què és un menjar festucs. Festuc. Molt bé, Salma. Anem a veure què tal vas de conreus autòctons. I et dius, ¿cómo? ¿Qué me estás diciendo? No, jo ho he dit així per espantar-te, Són coses que es cultiven a la nostra comarca. Però clar, jo tinc ja una edat, ja sé dir autòcton, l'he après aquest matí, dic aquesta paraula la colo jo avui com sigui. Molt bé. Quin producte es conrea a la nostra comarca? Quin producte es conrea a la nostra comarca? I et mostrarem dues imatges perquè a més et puguis situar. Tu què creus que es cultiva a la nostra comarca, al Vallès Oriental? L'arròs o la mongeta del ganxet? Mira, aquí tindríem el... La part 1, la foto 1, seria un camp d'arròs amb una barraca allà al fons. Tu n'has vist, de barraques d'aquestes? Sí. Sí? Vale. Aquí ho deixo. Era una pista. I el 2 és un cultiu de mongeta del ganxet. Jo quan t'he preguntat si havies vist barraques d'aquestes, t'havia preguntat si havies vist barraques d'aquestes al Vallès. Aquí no em sona d'haver les vistes. Aleshores, la pregunta és, quin producte es conrea a la nostra comarca? L'arròs, opció número 1, o la mongeta del ganxet, opció número 2. Jo diria que la mongeta del ganxet. Tu diries que la mongeta del ganxet, sí. I saps què, Salma, que ho diries molt ben dit, perquè la resposta és correcta. És que, a més, la mongeta del ganxet és un dels productes estrella del Vallès Oriental. O sigui que tenim d'altres, però la mongeta del ganxet, allò amb aquella textura fina, que allò amb un platet amb carn o sense carn és igual, es menja fantàsticament. Lo de la barraca t'ho deia perquè això és més típic del Delta de l'Ebre. Són cases, sí, construccions típiques del Delta de l'Ebre, que si donat al Delta de l'Ebre hi ha molt d'arròs, molt d'espai, molta natura i més d'una barraca que es poden visitar també. Bé, ens queda l'Ivan. Ivan, preparat per la teva pregunta? Sí. Pregunta relacionada amb pintura. Però no amb pintura de pintar parets, pintura de la bona, de pintors universals. Quin tret físic caracteritzava Salvador Dalí? Saps qui era Dalí? Sí. Dalí, que parlava així. Però abans de parlar així, pintava molt bé. Un curiós bigoti,
o una barba espesa. ¿Qué portaba Dalí a la cara? Un curiós bigoti. ¿Un curiós bigoti? ¿Estás segur? Sí. ¿No era una barba espesa? No. Doncs la pregunta de Salvador Dalí té aquesta resposta correcta. Sí, un curiós bigoti. Mirem, mirem una foto de Dalí. Em sembla que tots tenim al cap Dalí, però veus? De fet, aquest era un, mira, un bigoti de quatre puntes. Dalí era un pintor extraordinari, però a més era un personatge, com a personatge era molt extravagant i que tenia també una vida, diguem, social que, bueno, feia que fos molt curiós de veure. I una de les seves curiositats era aquest bigoti que tenia Dalí. Bé, doncs amb aquesta resposta correcta de l'Ivan hem arribat al final del programa. Oh, ara és quan heu de fer cara trista. A més, si feu així amb les celles, encara estigueu més tristos. Això ho sabeu o no? Si feu així, mira, així. Ai, quina pena que hem arribat al final del programa. Però no passa res, perquè demà tornarem. Amb més Planeta Canalla, amb més temes del dia, amb més preguntes, amb més respostes, amb més reportatges, amb més de tot, de tot. Aquí no ens falta mai de res. Amb més muntita del ganxet, si cal. Nois, gràcies per haver vingut aquí al programa, per passar una estona divertida. Gràcies també a tots vosaltres que ens veieu a través de la tele, de les teles i a través d'internet, cada vegada que vulgueu, pel matí, per la tarda, per això internet no tanca mai, tu, això no tanca mai. I ens veiem demà amb més Planeta Canalla. Per tant, ens queda dir-vos adeu-siau, vosaltres apunteu allà, apunteu. Adeu, adeu! Adeu.